Piràmides, catedrals, gratacels, revolució tecnològica... La humanitat ha realitzat enormes progressos en la ciència i en la tècnica. Què diferencia els éssers humans de la resta de criatures d'aquest món? La intel·ligència? Sí, però ser persona és alguna cosa més que posseir la facultat intel·lectiva que l'animal no té. Aquesta cosa és l'ànima. No la produeixen els pares. La crea Déu directament quan crida a l'existència. En cada dona, en cada home, Déu ha posat una ànima humana, espiritual i immortal, per la qual som capaços de conèixer i d'estimar, de donar-nos lliurement i d'entrar en comunió amb Déu i amb els altres. L'ésser humà és l'única criatura de la Terra que Déu estima per si mateixa. L'única a la qual Déu ha permès de conèixer-lo i estimar-lo. El mateix fill de Déu, Jesús, ens va ensenyar el valor de la vida quan va adoptar la nostra naturalesa humana. Amb la seva vida a la Terra, el seu sacrifici a la creu i la seva resurrecció, va guanyar per a tots els homes la dignitat de fills de Déu. Comprens ara per què la vida humana té un valor incommensurable? Només Déu és senyor de la vida des del començament fins a la fi. I ningú es pot atribuir el dret a matar un ésser humà perquè la vida humana és sagrada. En l'antiguitat grecoromana, molts pensadors van arribar a aquesta mateixa conclusió. Aristòtil o Sèneca, per exemple, van ensenyar que l'home és cosa sagrada per a l'home. I el jurament d'Hipòcrates, que avui en dia també es fa servir, prohibeix que els metges utilitzin la seva ciència per fer mal o causar la mort a cap ésser humà, incloent-hi el que encara no ha nascut. Et sembla evident, oi? Quan engeguem el televisor, tots ens esgarrifem quan veiem notícies sobre assassinats o guerres. Tanmateix, la societat actual permet legalment altres assassinats, no menys cruels, com passa en alguns països amb l'avortament o l'eutanàsia. Cal defensar sempre la vida? Sí. I si hi ha dolor o sofriment molt intens? També. És una exigència humana alleugerir i, si es pot, eliminar el dolor. Però també sabem que el misteri del dolor entra en els plans de Déu. Per al cristià no hi ha vida humana inútil, encara que les aparences suggereixin el contrari. Totes les persones, sigui quin sigui el seu estat físic o psíquic, som cridades a ser eternament felices al cel. No matis és el 5è manament. Indica, sí, el límit que mai ha de ser transgredit. Però també ens assenyala una actitud molt positiva. El respecte absolut per la vida humana i ajuda a promoure-la i defensar-la, encara que sigui la més dèbil i desemparada. Quant val una vida humana? Està justificada la pena de mort? Com podem contribuir nosaltres a crear una societat més justa on es respecti la vida i la dignitat de l'home? En aquesta unitat trobaràs respostes sorprenents.